permanent o allisat japonès? Diurna o nocturna? La fresa o el silenci? Soc d'aquí o soy d'aixà? Grassa o prima? Dreta o esquerra? El cos o el pensament? Soy urbana o soc rural? Uf. Constantment hem d'estar definint si som blanc o si som negre i viure sota els regnes d'aquesta mateixa decisió per la resta de les nostres vides, fins que la mort, al final, de tot ens separi. Compromisos, antagonistes, fermesa, tenir-ho tot endreçat i a tothom ben encasellat. No és esgotador aquest model de persona de bé, que no canvia, que no cedeix, que no flexiona. No sé vosaltres, però jo cada cop sento més que la vida es gasta. I com a contrapartida a aquesta rigidesa, avui us convido a viure el gris. Bueno, potser estàveu esperant uns tiquets al Carib, però no, ja m'heu entès bé. Jo us invito a viure el gris, o el que és a dir, a viure imitant la flexibilitat de la naturalesa. Aquesta mestressa que ens ensenya que la diversitat de formes, ecosistemes i vincles és plural, és complexa i és del tot inabastable. On sobreviu qui s'adapta als canvis. I a on, ja anirem veient, el gris pot ser una cosa diferent del color de la tristesa. Però, quan se supone que habitamos justamente la fantástica era donde abundan los gadgets y las apps hechas por nosotras para hacernos bien a nosotras, ¿quién elegiría habitar el gris cuando nos encandila la inmediata fosforescencia de múltiples paraísos artificiales? ¿Quién? Pues bien, con osadía de pastora mediante, me atrevo a sugerirles que el gris puede ser muchas cosas más que bajona dominguera y melancolía de otoño. Quan parlo del gris, no em refereixo al color ni a un estat de desànim. És un enfocament vital. És una invitació a sortir dels extrems i evitar l'ample espai entre ells. I aquest concepte, tan simple i com moltes coses a la vida, tan llunyà, neix de la gratuïta observació de la natura. Penseu en els arbres que muten cada estació, penseu en tots els animalons que han d'adaptar les seves vides a les modificacions que nosaltres fem del seu entorn. I en tant les persones som un figurant més en això que anomenem vida, sí, iguals que els vegetals i les bèsties, som permeables als cicles i hem evolucionat per adaptar-nos. El gris és també un recordatori de la nostra profunda connexió amb totes les altres formes de vida. Quan vivim el gris, ens permetem establir vincles no verbals i ens reconeixem en la diversitat que ens envolta. I així, gairebé de cop, ens adonem que no tot pot ser etiquetat, classificat ni controlat. I, al contrari, aprenem a deixar-nos gronxar per la vida. Igual que fa el bosc les nits de tempesta, igual com fa la sorra cada vegada que el mar la banya. I m'atreveixo a dir, també, que el gris pot ser un acte de resistència contra la rigidesa i un salt cap a una vida més empàtica i compassiva, on cada vivència no és pas un càstig, sinó una finestra des d'on veure noves formes de sentir i de connectar amb el món. I em direu, ja és fantàstic, on faig el pagament per aquests cursos, aquests màsters? Tinc bones o males notícies? Cada dia aquests aprenentatges estan al nostre abast. Per fer honor a l'espai que m'han fet ocupar aquesta nit aquí davant vostra, em faré servir a mi mateixa d'exemple. A diferència de la majoria de vosaltres, jo vaig néixer a Argentina, a mig de la ciutat, sense gos, gat, hàmster, periquito, res. Només, bueno, sí, una colla de germans. Ramats, poc em havia vist mai cap. Potser una cabra, una ovella una mica deprimides en granges escoles, i això va ser tot el meu contacte feral. Fins que em va passar un dia això que ens passa a algunes, em vaig enamorar d'un català i li vaig seguir les passes. Fins a arribar amb la meva maleta, sense haver fet cap recerca de Google prèvia, perquè, bueno, ja ho sabeu, la passió, la vintena, vaig arribar enmig d'un poble, a mig d'una muntanya, entre catalans. I un dia amb aquest enamorat ens vam convertir en pares i va arribar el moment en què el nostre fill havia de menjar proteïnes i volíem que fossin de qualitat. I ens vam animar a fer un galliner,
Aquestes gallines van pondre i ens vam engrescar a fer-ne una altra per criar pollastres d'engreix. I aquesta petitíssima i humil empresa familiar també va tirar endavant amb èxit. I així, de mica en mica, i a base de pura experimentació, vaig anar-me obrint portes en això que classifiquem com el món rural. Fins a arribar on sóc aquí aquesta nit davant vostra, exercint el meu ofici de pastora després de 10 anys, convivint i pasturant a diari 120 ovelles, munyint-les, transformant la seva llet en formatge i venent aquests formatges a mig de poble, a la muntanya, als catalans. Però potser alguns de vosaltres encara us sona una mica, us fa abstracte aquesta idea de gris, un gris que no és color, un habitat que no parla de cap espai on hi puguem viure. I per algunes cares endivino que us heu quedat amb ganes de viatjar al Carib. Això totes. Per tant, us convidaré ara a fer un petit viatge intern, solitari. Per això voy a necessitar la col·laboració de totes i tots. Cerrando los ojos, y quien no cierre los ojos será visto desde acá, así que... Cierren los ojos, acaben de aplastar esa pelvis en estas butacas afelpadas comodísimas. Es sábado a la tarde, estiren los tobillos, relajen las muñecas, aflojen los dedos. Inspiren profundo, relajen las cervicales. Voy a pedirles que se imaginen en un paraje natural. Puede ser aquel del cual se enamoraron este verano, el paisaje de sus infancias. Pueden pensarse solas o acompañadas. Caminan con una mochila ligera a sus espaldas. Se dirigen hacia un objetivo, determinadas, sin apuro, pero decididas. Hasta que en el horizonte empiezan a ver una neblina baja, finita, que se acerca a ustedes. Y esta neblina muta como en una sábana colgada al sol, que tapa y destapa la claridad, la cubre y la vuelve a descubrir. Hasta que de pronto los envuelve una nube. Están por completo inmersos en la neblina. La visibilidad se les coarta totalmente y tienen que frenar. Aunque se hubieran imaginado acompañadas, ahora se sienten profundamente solos y, a su vez, amalgamados como uno mismo con el paisaje. Si quieren volver a caminar, tienen que mirar a dónde están pisando. ¿Qué hay bajo sus pies? ¿Arena? ¿Hierba húmeda? ¿Rocas que resbalan? Tienen que atender a sus sentidos y confiar en su intuición. ¿Oyen algo a lo lejos? ¿Qué huelen en la cercanía? Poco a poco recuperan los pasos, porque el paisaje se les va abriendo apenas con cada paso. Y recuperarán la visión, igual que ahora, cuando abran sus ojos. ¿Verdad que ya no es tan abstracta esta idea de gris? Que en algún u otro, múltiples momentos de su vida, sintieron la urgencia por detenerse, atender al presente, conservar la calma con conocimiento de que de la misma manera la neblina baja a cubrirnos, tarde o temprano se vuelve a disipar, y teniendo presente ante todo que no todo es predecible y que es justamente el pretender lo contrario lo que nos lleva a vivir la vida ansiosas ante el cambio, paralizadas ante cualquier imprevisto. Jo, l'experiència immersiva més bèstia que vaig tenir amb la boira va ser quan ens vam anar al País Basc, on ens vam anar a formar com a pastors. Vam anar a casa d'un pastor, al caserío, amb la seva família i el seu ramat. I una de les primeres feines que se'ns va assignar va ser desbrossar i deiar falguera per fer-la servir pel terra a l'estable. Guai. No aneu errats si penseu que durant els 3 primers dies al País Basc, xirimiri, pluja, boira de cap als turmells, aquesta sud-americana que vivia ja des de fa massa temps al Mediterrani de muntanya, no vaig sortir a fer cap mena de feina fora. Fins que el quart dia se'ns va apropar el pastor i ens va dir: noia, noia, potser vosaltres encara no us heu adonat, però això és el País Basc i aquí plou, plou molt. I potser fins d'aquí a 20 dies no tornarem a veure un bri de cel blau.
I fins on us he pogut estudiar, no esteu pas fets de sucre. Per tant, us poseu els pantalons de dients, us calceu les botes de goma, foteu el cap dins d'un chubasquero i sortiu a treballar. I és això el que ens vinc a dir aquesta nit. Hem de sortir a treballar el nostre gris, perquè ens fa viure amb menys estrès. En posar en pràctica la nostra flexibilitat, som capaços d'entomar les dificultats del dia a dia amb serenor. Quan abracem la incertesa, reduïm l'ansietat que sovint prové del fet de voler tenir-ho tot sota control. I trobo dient compartir-vos la vivència que vam tenir a la meva família amb una garsa. Coneixeu aquest ocellet negre i blanc que sol voltar per les ciutats? Doncs bé, ens van portar un pollet que havia caigut d'un niu dins d'una capsa de sabates. De la capsa el van passar en un clàssic, en la clàssica gàbia d'ocells, i a mesura que aquest ocellet anava quedant plomat, ens feia entendre que li calia sortir a fer les seves pràctiques de vol. No ens feia gaire gràcia obrir la porta i que sortís disparat i marxés de les nostres vides, però encara menys gràcia ens feia que aquesta bèstia acabés visquent tancada. I efectivament vam obrir-li la porteta. I l'ocell va començar amb les seves pràctiques. Va volar de la taula a la cadira, de la cadira al terra, del terra al teulat, del teulat al plataner, del plataner al teulat i del teulat de tornada a la nostra terrassa. I així vam començar la nostra convivència rutinària amb la garsa. I d'un moment a l'altre vam començar a parlar del futur. Seria mascle o femella? Tindria parella? Faria nius? Pondria ous? Vindria volant amb tota la seva niuada cap a la nostra granja? Anava jo en una tarda amb el carretó ple de palla cap a la quadra. A la meva esquerra s'obria la vall cap al Mediterrani que brillava daurat al fons. Bufava una brisa fresca com fa ara, el sol encara escalfava. En el camp davant meu pasturava la vaca, al seu davant el seu vedell arraulit dormint com un gatet i entremig de tots dos la garsa que pasturava. I en aquell instant jo vaig recuperar la sensació inicial que vaig tenir quan vam obrir aquella capseta de sabates. Que bèstia el fet de ser vius. I en aquell mateix moment, quan tot aquest batibull d'emocions em retrobava, en aquell mateix instant, d'una alzina gegantina, va baixar en un vol rasant, determinant i clarament molt estudiat, una miloca que entre les seves urpes va agafar la garsa i se l'en va endur volant ja al bosc per fer-la servir com a dinar. Jo vaig llançar el carretó, vaig córrer, cridar amb els braços, anar plorant perquè, si us plau, el deixés anar, i ja podeu imaginar que clarament l'ocell no va tornar mai més a la granja. I aquesta història, que més que història és una vivència, que cada vegada que l'explico em torna a deixar corpresa, ve a tomb de recordar-nos que cal fer tot el present per viure, tot el possible per viure el present en plenitud, sense estar esperant unes condicions idealitzades. I sospito que, en realitat, com a bons catalans fanàtics de la meteo, això ja ho sabeu. Oi que no és mai fiable el pronòstic gaires dies enllà? M'agradaria que marxéssim d'aquí recordant que formem part de la natura, que els canvis ens travessen i que tenim la capacitat d'adaptar-nos. Que les nostres vides estan farcides d'imprevistos i de girs de guió. Cal que deixem de buscar certeses absolutes, perquè, ja ho hem vist, el gris no és pas un buit, sinó un espai de possibilitats. I que en un món on cada cop més sovint se'ns impulsa a triar un costat o l'altre, ens incito a explorar les nostres vides amb curiositat i obertura, perquè estem parlant d'enriquir la vida. Al final, si aprenem a viure en els matisos, trobarem que la vida pot ser més rica, més vibrant i, sobretot, més lliure. Aleshores, ara sí, us atreviu a viure el gris? Moltes gràcies.